Un país ha de tenir una acadèmia nacional, nosaltres la tenim des de fa 100 anys i espero que la tinguem els propers 100 anys. Les acadèmies tenen ara una funció molt important de difusió del coneixement científic, de preservació del patrimoni artístic i cultural del país. Nosaltres el tenim immens. Qualsevol aspecte de la cultura catalana a tots els territoris catalans, a tots els territoris dels països catalans, arriba a tindre una absoluta normalitat. M'agradaria que l'Institut es convertís més i més encara en un centre de referència de totes les terres de llengua catalana, que la seva autoritat fos reconeguda, la seva autoritat sobretot moral, científica, acadèmica, i que sabés també ser sensible a tota la diversitat de les terres de llengua catalana. Allà on crec que s'hauria de fer més incidència és donar a conèixer les diverses seccions que té l'Institut. Hi ha una secció històrico-arqueològica, una secció de filosofia i ciències socials, una de ciències i tecnologia i, per exemple, la meva, que és la secció de biologia. Aquestes seccions passen, repeteixo, molt desapercebudes. Una política de, no propaganda pot ser, però sí de més coneixement sobre l'Institut per part de la societat, no solament Barcelona, sinó tots els països catalans fora bo. Ser capaç de representar el conjunt de la cultura catalana, tots els països catalans, i per tant incrementar la seva presència en el conjunt del territori i la presència de membres de tot el territori. Penso que hauria d'intervenir una mica més en qüestions, per exemple, amb unes llistes dient quins són els locutors de televisió que parlen millor, els que parlen pitjor, etc. Això li donaria una certa popularitat i una intervenció en la societat civil i així el públic el coneixeria més. L'Enric Casasses, que va ser un president, és un president molt enyorat de l'IEC, deia sovint que la política és massa important com per deixar-la exclusivament en mans dels polítics. I jo crec que l'IEC pot jugar un paper molt important com a aglutinador de percepcions socials i transmissor d'aquestes percepcions socials als estaments que tenen capacitat de decisió. L'Institut és l'acadèmia, per tant, és la guardiana del patrimoni, és la nostra saviesa i és sobretot una cosa molt important, és un interlocutor amb el món. La cultura catalana necessita tenir interlocutors, tenir instruments i sobretot que això torni a la societat en forma d'estímul i en forma de creativitat. Col·laborar a fons amb l'administració que fa la gestió, amb la universitat que fa recerca, l'Institut ha de col·laborar amb ells i ha d'ajudar d'alguna manera a fer una mica de lideratge per donar d'alguna manera aquesta visió des de Catalunya d'aquests temes i ajudar d'alguna manera en aquesta conservació i desenvolupament del patrimoni cultural català, que no és fàcil de fer. Per exemple, en el camp de l'arqueologia tenim molt patrimoni arqueològic que està en perill, encara en aquests moments. Tenim les universitats, tenim les empreses privades, tenim altres empreses públiques que no són ben bé ni una cosa ni l'altra, ni institut ni universitats. Tenim molta gent a fora, que alguns estan tornant, altres no, però que cada vegada més hi ha una més relació entre els científics catalans que hi ha a fora i els que hi ha aquí. Una institució com l'Institut d'Estudis Catalans té una missió singular i una oportunitat de complir-la singular, que és la de ser l'acadèmia del país, l'acadèmia de les ciències, en aquest cas, del país. Això vol dir que és el vehicle que permet analitzar la gran quantitat d'avenç científic i de contingut científic del món d'avui, traduir-lo amb criteris, amb opinions, amb suggeriments, amb advertències i presentar-los com a tals a la societat en general, als governs que tinguin necessitat de conèixer l'opinió dels científics sobre temes d'interès nacional. Com un referent per l'alta cultura catalana, un referent per la societat dels països catalans. Que puguem tenir tots els grans científics que té el país a dintre d'aquest institut i poder actuar això com una acadèmia normal d'un país i d'una nació normal. Ha de continuar assegurant la recerca, sobretot en els àmbits de la catalanística, i pel que fa a la nostra secció, la històrico-arqueològica,
la recerca en el camp de l'arqueologia, de la història medieval, de la història moderna i contemporània, de la història de l'art i de la història de la literatura en tota la seva època. En el camp que més jo conec de les ciències de la vida, problemes molt importants, molt rellevants, com la modificació genètica, com la fecundació in vitro, les cèl·lules mares, o amb el camp naturalista, la crisi de la biodiversitat, el canvi global, el canvi climàtic. I per enfocar aquests problemes, la societat ha de participar activament, s'ha de mobilitzar la societat.